els detalls d'aquest acord, que efectivament doncs, hem pogut rubricar amb tots els sindicats de la Mesa de la Funció Pública, per tant, els tres sindicats juntament amb la Generalitat. En aquest cas, el que hem plantejat és una proposta de dos acords, de dues mesures de flexibilitat i de conciliació de la vida laboral i familiar, dues mesures innovadores que seran molt positives per a les treballadores i els treballadors de la Generalitat. La consellera Verge els explicarà els detalls, però jo els faig doncs, una primera aproximació i el context en els que s'ha produït. En aquest cas, és un acord en relació al dol gestacional, és a dir, a la mort d'un fill o una filla en l'edat, en el període de gestació, i també, per altra banda, una mesura que afecta la salut de les persones quan doncs, tenim la regla o la menopausa. En aquest sentit, un treball transversal del Departament d'Igualtat i Feminismes i el Departament de Presidència per la part de funció pública, que és important que s'enquadra dins la transformació feminista que el Govern de la Generalitat estem duent a terme, dins l'Estratègia Nacional de Drets Sexuals i Reproductius, concretament l'eix 5 del Pla de Govern d'aquesta 14a legislatura, dins la transformació feminista. Per tant, el govern governa, el govern compleix els compromisos i aquest era un compromís molt clar d'aquest mandat, obrir aquestes propostes importants per la ciutadania, en aquest cas, en primer lloc, pels treballadors públics de la Generalitat, amb l'intenció que tot el conjunt de l'àmbit doncs, també privat pugui assumir aquesta mesura. En aquest sentit, desenvolupem nous drets. Només Nova Zelanda té uns permisos semblants en el cas del dol gestacional i creiem que encara la nostra proposta millora la proposta de Nova Zelanda. En aquest sentit, també hem comptat amb la negociació, amb les aportacions, amb les consideracions dels sindicats i en aquest sentit agrair la col·laboració de les organitzacions sindicals perquè han ajudat a millorar la proposta inicial a fer la presentació. I el que fem és equiparar aquest dol al permís que tenen les famílies quan es mor un familiar de primer grau. En aquest sentit, el dol que es produeix durant l'embaràs és una realitat sovint molt silenciada encara i per tant les parelles progenitores o persones que tinguin doncs, aquestes circumstàncies en situacions més de solitud i que vulguin que un familiar de primer grau o segon els acompanyi també en podran gaudir. Sovint aquest moment es viu doncs, amb un dol profund, amb un dolor, amb un fins i tot sentiment de culpa en algunes ocasions, perquè hi ha unes conseqüències físiques, psicològiques, de la gestació i el part i aquesta pèrdua que es pugui produir. Però som l'empresa més important del país i, per tant, l'administració de la Generalitat hem de donar exemple en aquest sentit al conjunt de la ciutadania. Per tant, tot el sector públic, també els docents i també les persones que formen part de l'Institut Català de la Salut podran gaudir d'aquest permís i la intenció és que es pugui estendre a l'àmbit privat i en les negociacions col·lectives que es produeixin es pugui fer doncs, aquesta assumpció de drets. Creiem que era important fer-ho aquesta setmana perquè el 15 d'octubre és el Dia Internacional del Dol Gestacional i per tant, en aquest sentit, doncs, divulgar que aquest dol és un dol socialment sovint amagat i que el que volem fer és acompanyar les famílies, acompanyar especialment les dones que poden tenir aquest dolor i per tant, en aquest sentit, sovint s'han amagat doncs, el dol amb baixes de depressió o d'altres tipus de malaltia, quan en realitat era un dol efectivament per una pèrdua i que cal acompanyar i cal cuidar i cal reparar. I per tant, en aquest sentit, aquest permís que els plantejarem. Per altra banda, i ja vaig acabant i passo la paraula a la consellera, el que fem és aprofundir en la incorporació de la visió de gènere, la perspectiva de gènere, a les polítiques de la Generalitat i aquí en concret a la salut laboral. Volem ser capdavanters en aquest sentit i acompanyar aquest moment emocionalment dur. Per altra banda, és evident que volem abordar la salut emocional des d'una perspectiva integral. Ho fem amb altres qüestions, però avui ho hem volgut fer doncs, clarament en forma de dret per a les treballadores i treballadors de l'administració. En tot cas, passo la paraula per explicar la proposta concreta. Gràcies, consellera. Hem vist en diferents països del món com els drets sexuals i reproductius es veuen amenaçats. El compromís del govern de la Generalitat de Catalunya no només és ferm amb els drets vigents, sinó que han vingut també a incorporar nous drets, també nous drets sexuals i reproductius,
i també nous drets sexuals i reproductius en l'àmbit del treball. Aquestes dues mesures, la primera té a veure amb el dol gestacional, aquestes pèrdues que es poden produir en algun moment de la gestació. El que cobreix la mesura és aquelles que es puguin perdre entre la setmana 6 i el dia 179. La setmana 6 és perquè és quan es pot confirmar que efectivament hi ha un embaràs, es pot diagnosticar l'embaràs, el dia 179 arriba a cobrir fins a la setmana 25 aproximadament, i perquè a partir del dia 180 es pot sol·licitar permís de maternitat cobert per la Seguretat Social. Són tres dies hàbils per contribuir al procés de dol. Pensem que un de cada sis embarassos desitjats es trunquen durant el primer trimestre, són centenars també les gestacions més avançades que abans d'aquesta setmana 25 tampoc arriben a terme, i la introducció d'aquests tres dies és justament això, trencar el silenci sobre un dol que ha estat invisibilitzat, sovint incomprès, fins i tot per les persones del propi entorn de les famílies que passen per aquesta situació, i a totes elles els diem que el govern entén el seu dolor, que les vol acompanyar i que aquests tres dies permeten doncs, començar aquest procés de recuperació. És un procés, procés de recuperació que l'entenem tant per la persona gestant, dones, homes trans embarassats, persones no binàries embarassades, com per el progenitor, l'altre progenitor, o el familiar de primer grau o segon grau que la persona gestant decideixi. És a dir, estem atenent a tota la diversitat familiar que hi pot haver també. Famílies monoparentals poden escollir doncs, ser acompanyades, en aquest cas, per una persona familiar de primer o segon grau. Té sentit que tothom pugui estar acompanyat perquè el dolor impacta en les dues persones de la parella i perquè el dol s'ha de poder fer en parella. Remarcar que aquest permís s'aplica un cop es dona l'alta mèdica, és a dir, comença a comptar un cop s'hagi disposat de la baixa, de la baixa mèdica que hi hagi hagut per hospitalització, etc. I tornar a subratllar, com feia la consellera Vilagrà, és una mesura pionera al món. Només Nova Zelanda tenia fins ara aquest permís per dol gestacional, també de tres dies, però el redueix a les dues persones progenitores. I nosaltres el que hem volgut fer és, mantenint durada del permís, entendre que la diversitat de famílies hi és i que les famílies monoparentals també tenen dret a sentir-se acompanyades, en qualsevol cas que totes les persones puguin triar de qui s'acompanyen en aquests moments difícils. La segona mesura, la de flexibilitat horària recuperable per menstruació o climateri amb afectació a la salut. I aquí deixeu-me que faci un incís. Tendim a parlar en general de menopausa com si cobrís totes les fases per les quals passem les dones, però el terme correcte és climateri. Deixeu-me que utilitzi aquesta ocasió també per explicar. La menopausa arriba quan fa 12 mesos que s'ha deixat de menstruar. Abans venen tots els síndromes premenstruals, però un cop s'ha deixat de menstruar consecutivament per 12 mesos i pot seguir havent símptomes postmenopàusics. Per tant, aquest període que es perllonga des dels primers símptomes premenstruals fins als darrers símptomes postmenopausa és el climateri. Per tant, parlem en propietat i comencem a fer-ne pedagogia també. Aquestes mesures de flexibilització horària que incorporem avui també són per trencar tabús al voltant de la menstruació i del climateri. Són per trencar tabús, com ja començàvem a fer aquest any amb l'acció als centres educatius, La meva regla, les meves regles, perquè tinguem aquesta conversa sobre menopausa, sobre menstruació, trenquem estigmes, i ens cal fer-ho també sobre el climateri. I ens cal fer-ho també en l'àmbit laboral, perquè té a veure amb salut laboral, té a veure amb com conciliem el dret al treball amb la igualtat d'oportunitats. Té a veure amb el fet que si els nostres cossos no estan cada dia igual, per què assumim que hem de treballar cada dia igual? En què consisteix aquesta mesura? Doncs en aquest cas hi ha una flexibilització de 8 hores recuperables
quan la menstruació o el climateri tinguin afectació en la salut. Aquí és important distingir allò que serien baixes mèdiques i, per tant, no entrarien en aquesta flexibilització horària. Una endometriosi greu ha de ser baixa mèdica i ha de ser reconegut com a malaltia. Això li correspon a la Seguretat Social. Altres símptomes, per exemple, menstruació pot ser dismenorrea, cansament extrem, dolor pelvià, nàusees. En menopausa, des del que identifiquem més, aquestes sufocacions, palpitacions, insomni, estaríem parlant d'aquells dolors o malestars provocats per menstruació o climateri que poden dificultar puntualment dur a terme les activitats diàries. Per tant, aquesta regla genèrica de 8 hores a disposició recuperables, però quan els torns siguin diferents, la recuperació també es correspondria als torns, a la durada d'aquests torns de treball. És important destacar també com s'exerceixen aquesta flexibilització horària per fraccions de mínim 30 minuts, a recuperar les hores en el termini de 4 mesos posteriors, i la recuperació, la sol·licitud es realitza a través d'una declaració responsable, es comunica l'absència de la manera més immediata possible i després simplement s'ha d'aportar una declaració responsable que es tramitarà de manera telemàtica. En aquest cas també la mesura s'aplica a dones, així com a persones trans o no binàries que menstruïn o que fruit de tractaments hormonals tinguin símptomes premenstruals o que experimentin el climateri i com anticipava també la consellera Vilagrà, reconeixent la salut menstrual i menopàusica en el lloc de treball, comencem a incorporar de manera molt més integral la perspectiva de gènere en l'àmbit laboral, en la salut laboral. A partir d'aquí, aquest treball transversal que hem iniciat, Presidència, Igualtat i Feminismes, l'estenem també al treball interdepartamental amb empresa i treball, perquè en aquest cas, via la concertació social, puguem fer extensiu aquest dret que ara és per treballadores i treballadors de l'Administració de la Generalitat al conjunt de treballadores i treballadors del país. Teniu alguna pregunta? Hola, bon dia. Una pregunta que potser tothom sap, però jo no. Dol gestacional, què s'entén per dol gestacional? Perquè també seria baixa per avortament? És a dir, ha de ser un accident que perds la criatura o pot ser un avortament programat? Sí, estem parlant de tots aquells embarassos que es trunquen, no? Totes aquelles gestacions que no arriben a terme a partir de la setmana 6. Hi pot haver? Sí, n'hi pot haver de molts tipus per moltes causes. En el cas del permís d'aquesta flexibilització horària, remarcar també que quan dèiem són mesures pioneres arreu del món, els estem incorporant nous drets sexuals i reproductius, també en aquest cas són permisos pioners a nivell mundial. Primer han sigut alguns municipis del país, al voltant d'una vintena, que els han incorporat per al personal de l'administració local i en aquest cas ho fem extensiu al conjunt de treballadores de l'administració de la Generalitat i atenem aquesta diversitat de jornades. A nivell municipal són aquestes 8 hores mensuals recuperables fins a 12 dies l'any i en el cas de l'acord que hem adoptat són també considerades aquelles jornades que tinguin torns diferents. I si ho he entès bé, són amb el dol gestacional, vull dir, és la dona que ja ha passat això, més la seva parella, més un primer i segon grau, o com va això? No ho he entès. La persona embarassada, la dona en general, però com dic, hi ha homes trans, persones no binàries també amb embarassos i una altra persona que acompanyi aquest dol, podria ser la seva parella, l'altre progenitor, podria ser un familiar de primer o de segon grau. Amb aquesta idea d'un procés de dol es passa millor acompanyat. Perdona. Un o l'altre, és que no ho entenc, o la teva una altra parella persona. O el teu fill, o, no? Correcte. Una persona. Mm-hmm. Ok, gràcies.
Sí, hola, bon dia. Jo volia preguntar sobre la flexibilització en el tema dels problemes amb el climateri. Això, si es fes extensiu, parlàveu que la intenció era que es pogués començar a negociar en els convenis col·lectius, però per això segurament també serien necessari alguns canvis jurídics. Si us plantegeu d'alguna manera portar aquests canvis jurídics perquè aquest tipus de problemes i de símptomes afegits al climateri poguessin tenir-se en compte a les empreses privades, perquè no hi ha res que les obligui en aquest cas. És evident que si fóssim un estat podríem fer una llei i dictar directament aquestes mesures, siguin el dol gestacional, que segur que seria superior a 3 dies. Aquí tenim el marc que imposa l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i també podríem establir una flexibilitat horària o uns permisos menstruals diferents. No sent estat, el que tenim a les nostres mans és la concertació social amb els agents econòmics i socials, sindicats i patronal. Si s'arriba a un acord en el marc del Consell de Relacions Laborals de Catalunya, aquestes mesures s'implementen. No serien les primeres mesures a les quals s'arriba sense una llei bàsica estatal, sinó per acord, no?, d'aquesta concertació social. Aquesta és la fase que emprenem ara, que aquestes mesures puguin ser extensibles al conjunt de treballadors i treballadores del país. Sí, no? Dues preguntes per la consellera Verge. La primera, a partir de quan això es fa efectiu pels funcionaris? I entenc que en els permisos de fins a 8 hores aniran en paral·lel o seran de més a més aquestes baixes, no?, que preveu la futura llei del govern espanyol, si no ho he entès malament, que van en paral·lel aquestes baixes. I per la consellera Vilagrà m'agradaria preguntar-li per la negociació amb els funcionaris sobre l'augment de sous relacionats amb l'IPC, quan es preveu una nova reunió amb ells, i la seva proposta era d'augmentar ja el 2020 un 1,5% els sous i començar-ho a aplicar de forma retroactiva a partir de la propera nòmina, una mica com està aquest tema. Merci. La partida de quan li cedeixo també a la consellera Vilagrà, perquè és una qüestió de l'execució concreta o la posada en marxa de l'acord. Sobre la segona pregunta, torno a explicar-ho. No hem de confondre el que serien baixes mèdiques i el que apuntaves, que està inclòs en l'avantprojecte de Llei Estatal de Salut Sexual i Reproductiva, i per tant, com a avantprojecte s'ha d'acabar concretant definitivament en una llei, però allò és una baixa mèdica, és a dir, està basat en una baixa mèdica perquè s'està reconeixent una malaltia o un conjunt de malalties que fins ara no havien estat reconegudes, com per exemple una endometriosi severa. Amb una endometriosi severa no tindria sentit anar a recuperar hores. És una baixa mèdica, perquè la situació pot ser molt incapacitant. Aquí no estem parlant de situacions totalment incapacitants, que serien motiu de baixa mèdica. Estem parlant de situacions de dolor, de malestars importants, però que són més puntuals, que totes ens hi podem sentir representades. Podem tenir un mes una regla força lleugera i altres en el que potser hi ha un dia en el que, no, el mal de panxa és molt, molt gran, les nàusees, mal d'esquena, no, dolor pèlvic, dolor pelvià. Estaríem parlant d'aquestes situacions en què no aniries a buscar una baixa mèdica per una situació d'un dia, i per tant aquí aplicaria aquesta flexibilització horària recuperable, d'acord? Per tant, no és que siguin compatibles, és que són dues coses diferents. Bé, pel que fa a la implementació, serà de forma immediata en la mesura que administrativament hem de posar, diguem-ne, tot un seguit de mecanismes per activar-ho, però que en qualsevol cas el compromís és ferm. Avui hem signat, doncs, amb tots els sindicats i ara hem de fer, doncs, la implementació a nivell intern del govern i les diguem-ne, informacions internes que calguin. I pel que fa a la negociació, nosaltres amb els sindicats de fet negociem moltíssimes coses. De fet, hem negociat tot el procés d'estabilització que, com saben, doncs, està confluint en un concurs de mèrits que en aquests moments tenim ja en una fase molt avançada, i per exemple hem pactat tot un seguit de decisions en relació al concurs d'oposició-estabilització. Per tant,
continuem negociant. De fet, avui també ens hem emplaçat a negociar altres qüestions vinculades a la conciliació laboral i altres aspectes. Per tant, anem negociant. En relació a aquesta qüestió de l'augment salarial, avui no era la qüestió i per tant avui no hem obert aquest meló. De fet, estem estudiant quines opcions tenim. De fet, hi ha una part de l'increment que ve, diguem-ne, manat per l'Estat i ara hem de veure doncs, la lletra petita i hem de veure fins on podem arribar també en el marc del pressupost en relació a l'increment doncs, que podem fer doncs, a Catalunya. En aquest sentit, encara no li puc avançar res, només dir-li que ho estem avaluant i treballant i que de seguida que tinguem clar la concreció doncs, els hi farem arribar. Hola, bon dia. Si no ho he entès malament, heu parlat de pauses de mínim 30 minuts i 12 dies l'any, però no sé si ho entès jo malament o has dit ben bé això. Llavors, el tema de les 12 dies l'any, si és ben bé així, és un per mes o pot ser que un mes, per exemple, es necessitin dos dies i es puguin utilitzar? És a dir, hi ha algun límit mensual o com es gestiona? Sí, 8 hores de flexibilitat al mes, que per tant podrien arribar a fer fins a 12 dies laborals, no? 12 dies laborables l'any. I la recuperació és com a mínim en fraccions de 30 minuts. És a dir, si una persona les vol recuperar les següents setmanes, doncs cada dia pot entrar mitja hora abans o sortir mitja hora més tard, però com a mínim han de ser de mitja hora. És aquí el terme 30 minuts. Jo vull fer dues preguntes. Una és un tema polític, i és per la consellera Vilagrà, i després també us demanaria si podeu fer quins són els motius en castellà per als quals la Generalitat de Catalunya decideix fer aquest pas tant amb el dol perinatal com amb el permís flexible. I a la consellera li volia preguntar des del govern com s'està visquent aquesta votació que ha començat avui el soci de govern i què els hi demanaria als consellers. En castellà? En català, d'acord. Molt bé, fantàstic. La consellera potser en castellà pot fer un resum breu de les mesures. Bé, en aquest sentit sempre hem expressat que respectem completament el procés intern que Junts per Catalunya doncs, du a terme, que de fet el president de la Generalitat ahir en seu parlamentària ho va expressar, el fet de que cal aclarir doncs, si Junts per Catalunya d'una manera definitiva vol ser el govern o vol ser l'oposició, però que a l'or i a la vinya no s'hi pot estar al mateix temps i que per tant doncs, ha de quedar clar quina és la posició de Junts per Catalunya. En aquest sentit, disposats a treballar si Junts per Catalunya decideix quedar-se en millorar tot el que calgui, en qualsevol cas el govern, com avui doncs, hem expressat, el govern governa, el govern compleix els acords que vam subscriure a principi de legislatura i això no em pot quedar cap dubte, però que en qualsevol cas doncs, el president de la Generalitat està disposat a treballar amb tots aquells aspectes que calgui per millorar el que calgui. I en aquest sentit, per confluir en un govern fort, en un govern cohesionat, en un govern lleial, si Junts per Catalunya decideix doncs, quedar-se, és evident que ens convé tancar que convé a Junts per Catalunya tancar aquesta crisi en la qual està immersa, perquè evidentment la Generalitat, però no només la Generalitat, el conjunt de la ciutadania, cal que treballi doncs, amb cohesió, amb lleialtat, els interessos doncs, del conjunt del país. En aquest sentit, sabem perfectament des del govern, tots els consellers, com moltíssimes persones pateixen en aquest país des d'un punt de vista de social, econòmic, en fi, per molts motius, també tots els reptes polítics que tenim sobre la taula, evidentment els tenim claríssims, i en aquest sentit, per articular doncs, tots els temes polítics que tenim i els deures que ens vam emplaçar a fer a principi de legislatura, per donar més oportunitats a tothom, com avui hem fet amb aquestes propostes concretes de millora en l'àmbit doncs, de salut laboral. Hem de treballar doncs, amb intensitat, hem de treballar amb cohesió i és això el que demanem doncs, a Junts per Catalunya. Un treball intens dins del govern i absolutament lleial. Bé,
Bé, no només li demano jo, el president de la Generalitat ens va emplaçar a que no pari la màquina, a que el govern continuï treballant i per tant, en aquest sentit, no podem parar ni un minut la feina que estem fent tots els consellers per un problema intern a Junts per Catalunya. En aquest sentit, doncs, demanem aquesta qüestió, que la maquinària de la Generalitat no s'aturi, que els problemes es resolguin i que hi posem solucions de manera immediata. Val, doncs el resum. Presentamos hoy dos medidas que son pioneras a nivel mundial. De hecho, están introduciendo nuevos derechos sexuales y reproductivos, específicamente en el ámbito laboral. El primero tiene que ver con el duelo gestacional y la garantía de tres días hábiles de permiso en el supuesto de una pérdida gestacional entre las semanas 6 y la semana 25 aproximadamente, es el día 179 de la gestación, un permiso de 3 días hábiles que podrán disponer tanto la persona gestante, mujeres, hombres trans o personas no binarias embarazadas, así como el otro progenitor o una persona familiar de primer o segundo grado de la persona gestante, porque lo que estamos haciendo con esta medida es decir a las familias que estamos a su lado, que su duelo importa y que es hora de romper este silencio social, incluso la vergüenza o a veces culpa que hay alrededor de estas pérdidas iniciales de un embarazo. En el segundo caso, la flexibilización horaria recuperable por menstruación o climaterio, cubriendo así las distintas fases que van desde los síntomas premenstruales a la menopausa, que es cuando termina la regla después de 12 meses sin su aparición, hasta los síntomas postmenstruales. En este caso, para situaciones en que la menstruación o el climaterio provoquen afectación en salud como dolores o molestias que impidan realizar el trabajo ese día con normalidad, se establece una flexibilidad horaria de 8 horas al mes. En total pueden ser hasta 12 días al año que tendrán que ser recuperadas, es decir, es una flexibilización horaria recuperable en los 4 meses siguientes al disfrute de estas horas. La recuperación se hace en fracciones de hasta 30, perdón, a partir de 30 minutos y porque no queremos que haya ninguna sombra de duda, lo que hacemos es establecer esta flexibilización a través de una justificación con declaración responsable. Es importante distinguir en este caso que no estamos hablando de aquellos dolores que puedan ser incapacitantes porque hay detrás una enfermedad como podría ser la endometriosis aguda, por ejemplo, ¿no? En este caso sería baja médica. Estamos hablando de otro tipo de síntomas, como en el caso de menstruación, pues náuseas, dolor pélvico, dolor de espalda importante, puntualmente, ¿no? Que impediría pues completar la jornada o ese día ir al trabajo. Y en el caso del climaterio, pues síntomas que son bastante conocidos como la sofocación o esta sudoración excesiva, el insomnio u otros síntomas que pueden tener de manera puntual un impacto sobre nuestro trabajo. Con la idea central, si nuestros cuerpos no están cada día igual, ¿por qué íbamos a asumir o por qué hemos estado asumiendo que trabajamos cada día igual? Esto es incorporar también la perspectiva de género en la salud laboral. Sí, tenim. Doncs, moltes gràcies.